Yo realmente no me acuerdo de cuando vine la primera vez aquí, porque cuando iba que ya estaba. Recuerdo venir de muy pequeña a jugar con otros críos, a hacer clases de música. La participación ya más de mayor ha sido más en el Casal de Joves y en el agrupament Escolta, que también estoy de monitora con críos pequeños y hacemos excursiones, vamos a la montaña y tal. Pero bueno, la participación mía ha sido más participante, no organizadora, sino si algún día te dicen, necesitamos una mano en la barra, pues voy. Pero organizativa desde dentro, de momento no. Se me has echado una mano. Yo llegué hace 45 años. No existían las asociaciones de vecinos aquí. No existía nada, esto eran viñas. Y entonces los partidos políticos, el PSUV, que en aquella época, que era la ORT, Bandera Roja, pues se inventaron el paraguas de las asociaciones de vecinos para reivindicar todo lo que era en los barrios. Los trabajadores en los sindicatos y nosotros en los barrios. Y constituimos la primera asociación de vecinos, que la constituimos en Trinidad Nueva, en Trinidad Vieja. Y era una solo para todos los 9 barrios. Y se llamaba Nou Barri. Y entonces luego, según empezamos a luchar por aquí, allí, nos fuimos situando cada uno. La de Verdún, la de Inagüeta, la de... Ahora ya son 13 barrios. Fue muy difícil, porque entonces se luchaba por todo, aquí no había nada, eran viñas. Tenías que luchar por colegios, por plazas, por calles asfaltadas, por agua en Torrebaró, por transporte en Torrebaró, lo tenías que luchar por todo, por un semáforo que no tenía, o sea, se tenía que luchar por todo. Porque este casal, estuvimos 10 años luchando por él, aquí se iba a construir, y aquí hubo una estafa de viviendas, donde pidieron los listos el dinero y hicieron una plantica y se largaron, y aquí iban a hacer un bloque. Entonces nosotros, se dijo que no, que aquí era el casal. Y entonces la FESA, que allí en la calle Borrá había un transformador y se prendió fuego, hizo un agujero aquí para meter el transformador y así ya no se hacía el casal. Nosotros recogíamos los coches que no tenían matrícula y los metíamos por la noche en él. Mayoritariamente las mujeres. Bueno, yo la participación que he tenido aquí en el barrio ha ido un poco a remolque de mi madre, ¿no? Porque bueno, participaba mucho y bueno, los demás pues seguíamos sus actividades, ¿no? Participando también. Después ya me metí dentro de lo que eran las Juventudes Comunistas del PSUV. Ahí estuve una temporada y también participábamos en los actos que se hacían en el barrio. Y bueno, un poco así. Después ahora estoy trabajando en un centro especial de trabajo con gente con discapacidad y participo ahora en Nou Barris Cabrejats y estoy en el Frente Cívico, que creemos que es la única manera de cambiar un poco este sistema. En referencia a la influencia de que sea mi abuela y a mi madre, pues también en su tela, he tenido siempre un carácter muy bestia, fuerte, y a la hora de ponerme a trabajar con la gente del agrupament o con los chavales del barrio y así, pues me he dado cuenta que siempre he sido muy consciente de lo que había. Y una vez veías que no te dan una subvención o te la niegan porque han bajado los ratios de las familias, claro, yo me cabreo y intento decir, vale, pero tendremos que hacer algo, pero tendremos que decir algo habrá que hacer, y muchos, pues no vamos a poder hacer nada. Si el ayuntamiento hace lo que le da la gana, y es como, claro, yo sé todas estas historias porque me las han contado de cría y sé que en aquel entonces he luchado un montón y ahora cuesta mucho que la gente se mueva. La gente tiene que facilitárselo. Y entonces estuvimos por este casal y esta plaza 10 años luchando. Por ese casal de Avi, 17 años desmontando grúas cada noche para que no edificaran. Por la zona verde, 15 años durmiendo, no estuvimos los 15 años, pero muchas veces durmiendo en la tienda para que no avanzaran las máquinas. Por el bloque fantasma me rompieron a mí las cervicales en la Guardia Urbana. Quiero decir que ha sido mucha la lucha, nena, y muy dura,
yo no la añoro, yo estoy contenta. En mi caso, parte de lo que ella ha explicado lo he vivido, porque sí que es verdad que no me llevaba según qué situaciones extremas, pero por ejemplo el caso de motor ibérica lo participé y lo viví, y en mi casa se ha vivido todo mucho, porque al margen de ella mi padre era igual. Sí. Bueno, que mi marido hace un año que murió. Murió por los recortes de la salud, cerrando quirófano, salió un tumor y bueno. No, tardaron en operarle Sí. más de lo que a lo mejor Por tendrían que eso haber, yo y llegaron cuando tarde. me dieron la medalla de... ¿No la De habéis visto? Barcelona. De Barcelona. No la podía aceptar. Por lo que estaba cayendo, y aquí te doy una medalla, y ¿esto de dónde va? Hoy ha cambiado la lucha no es igual, no es igual. Hoy antes tenía una solidaridad que existía porque nos faltaba de todo. Te faltaban calles asfaltadas, te faltaban casales, no teníamos colegios, de que lo necesitabas todo. No teníamos AMPA, en la asociación de vecinos teníamos el grupo de donas, teníamos el grupo de ecologistas, teníamos el grupo de yoga. Si hoy tuviéramos que hacer, reivindicar algo, no sé si podríamos. Porque la gente se acomoda. Antes yo cogía el megáfono y con 2 calles esa plaza estaba llena por la tarde. Ahora tienes que llevarle la asamblea a su casa, a la puerta de su casa. Y las mujeres son los que mayormente han participado en los barrios, en estos barrios. Mira, ¿en qué año? Hará como unos 20 y tantos años lo de motor ibérica. No, en el 76. En el 76. En el 76 estuvimos encerradas 28 días. O sea, 300 mujeres 28 días en la iglesia de Palomares por la reivindicación de los trabajadores. No había ni una trabajadora, eran las mujeres de los trabajadores. Vosotros sabéis, las mujeres no sabían ni de qué trabajaba su marido, no se lo había explicado. Pero la mujer cuando estaba allí le explicaba y veía la solidaridad y la amistad, hubo uno que en una asamblea dije, oye, mira, hemos decidido que las mujeres nos vamos a encerrar. Y vale. Y dice uno, pues cuenta con mi mujer. Digo, pero ya lo sabe. Y dice, no, pero lo digo yo. Y pero eso, ¿cómo es eso? Bueno, pues ese, cuando metió la mujer allí, pobreta, y la mujer vio lo que era y cómo era, a los 3 días dice que se salga. Y dice la mujer que no. Y se llevan los niños. Claro, la mujer con los niños. Y hombre, pues chica, pues lárgate, tampoco por una más o menos, no quiero. No, ahora en este momento no. A los 3 días le devuelven los niños. Que daban faena. Y le presenta una demanda de abandono de domicilio. O sea que la mujer la ha costado. Pero los 28 días de esas mujeres allí, sin conciencia de nada, porque ahí lo que se hablaba era de los problemas que teníamos, pues salieron y todas se metieron en asociaciones de vecinos, en las AMPA, en en lo otro, una conciencia increíble. El primer presidente que hubo aquí en Nou Barri se llamaba Vital y la segunda se llamaba María Ángeles Rivas, y ya siempre ha sido mujeres. El machismo siempre ha existido. ¿O tienes que hacerte fuerte tú? En el caso de los partidos, en el caso de cualquier cosa, o rompes o te van tirando para fregar, para hacer los bocadillos, para no sé qué. Si es que las mujeres tienen que imponerse, tienen que decir, aquí estoy yo, ya está. Decir, puedo yo. ¿Por qué tú te has vuelto algo y yo estoy loca perdida? Si tú no tienes dinero y yo no tengo 2 reales, ¿Qué vamos a hacer se entraña con tan grandes capitales? válgame la soledad. Si somos uno del otro, ¿quién nos puede separar? Son las cosas de la vida, son las cosas del querer. No tiene
ella la llana y yo de Puerto Real, que no tiene nada que ver el color y la estatura con las cosas del querer. Pues lo quitas y pones sexualidad. No, yo no digo sexualidad. Digo curso. Bueno, curso. Ah, es que las sexualidad. No me Grupo Nova Dona. Somos 30 mujeres que nos reunimos los martes. La autoestima de nosotras ha mejorado notablemente gracias a professionals del centre. Toquem temes relacionats amb el creixement personal. Fem sortides de grup, culturals i de diversió. Asistim a la Universitat d'Estiu de Cornellà. Participamos en debates y conferencias. Som dones amb il·lusió, diàleg i comprensió. Ser asertiva nos favorece con nuestras compañeras. Las mujeres de la Nova Dona en Cornellá se nos ve. Somos trabajadoras y luchadoras por los derechos de la mujer. Somos mujeres diferentes, que nos gusta compartir inquietudes, sonrisas. El cariño que entre todas nosotras recibimos como grupo nos ayuda a seguir avanzando. Hacemos cursillos como escritura, música, poesía, economía, cineforo, radio, teatro, historia del arte, pintura, autoestima, bricolaje, informática, sexualidad, risoterapia, etc. Bien. Està bien? Hola, bona tarda. Estem aquí amb unes companyes que ens han dit de parlar d'àvies, sobre àvies i iaies. Jo dic que parlaré com a padrina, perquè soc de les terres de Ponent i allà no són ni àvies ni iaies, són padrines. I els meus nets soc la padrina. És una experiència de fa 3 anys, fantàstica, molt maca. No els tinc sempre, però totes les vegades possibles ajudant els fills, anar-los a buscar al col·legi, quedar-me'ls a casa, en fi, ajudant amb el que es pot. Els fills els ha tocat ara viure una crisi molt forta i jo crec que s'ha ajudat tot el que es pugui. Però també jo voldria que tinguéssim totes les dones, que tinguéssim el nostre espai per poder disfrutar una mica, tindre les nostres activitats, les nostres companyies, els nostres ratos de xerrades amb les companyes i anar fent-nos grans i anar disfrutant de la vida. I el que voldria dir és que he tingut una experiència molt maca. Jo vaig cuidar uns nens de l'escala de casa ja fa 13 anys i aquests nens m'estimen i els estimo i sempre estan, quan fan les activitats de col·legi, m'inviten, quan canten a la coral, nos inviten, quan arriba Sant Jordi em porten la rosa i el nen ja té 13 anys i la nena en té 12, o sigui que per mi això també m'ha servit molt per aprendre a conviure amb els nets. Jo soc molt nova en aquest ofici perquè només fa 1 any que he tingut un net i 4 mesos una neta, que m'han vingut tots 2 de cop. Jo pensava que ja no seria àvia, ja seria del club de no àvies ja. I bé, estic molt contenta perquè el nen ja té un anyet, ara ja el porten a la guarderia, no em dóna massa feina, només quan està malalt m'avisen, i la nena amb 4 mesos, ara sí que me la porten, que la meva filla ja ha començat a treballar, i ara la tinc tot el dia. Però només seran 2 o 3 mesos, després també ja la portaran a la guarderia. I clar, també he tingut que deixar alguna de les feines que feia,
feina. Aviam, són voluntariats que fem a l'associació, que també ens agrada molt fer-ho, però clar, alguna cosa he tingut que deixar. Però bé, molt de plaer també, vull dir, perquè aviam, és un goig també cuidar-la, estic molt contenta de portar-la a passejar, que tothom em pregunta, oh, i ets àvia, quina sort! I estic molt contenta. Penso que ha de ser un goig cuidar els crios. Mai ha de ser una càrrega, perquè jo també sento moltes àvies que es queixen i penso que no ens hem de queixar, ens hem d'amollar el que ens donen i si no, tu no ho pots fer-ho per el que tu vulguis, doncs digue-ho. S'ha de tenir la confiança de dir als fills, mira, jo no puc per el que sigui, però no, que tot ho tinguis que cuidar i després et queixis. No, s'ha de tenir amb plaer i en satisfacció. I si et canses una miqueta, un somriure del net o de la neta ja et compensa tot. La meva experiència dels avis, tota la vida els hi he tingut molt d'amor i molta simpatia, perquè jo des dels 3 anys vaig estar amb els meus avis, i la meva mare també. Però el pare va morir a la guerra i amb 3 anyets els avis eren els pares del pare i, com és lògic, no ens van deixar en cap moment. Vam estar amb ells quasi fins que ens vam casar. Aleshores, actualment, l'àvia, recordo que jo ja era casada i visquent aquí a Esplugues, i l'àvia pujava tota bufona perquè era el sant, o sigui que hi ha hagut sempre una estimació enorme. Ja ara soc ja àvia jo, tinc 3 netes, la gran ja té 14 anys, viu a Girona, amb aquesta no ens veiem tant, però el telèfon no para, amunt i avall, ja hi ha això, ja hi ha allò, i bueno, doncs el que passa. I les altres dues, són del Noi, viuen aquí a Sant Joan d'Espins, veiem moltíssim, no tinc l'obligació de tenir-les contínuament, però 2 tardes a la setmana que la mare treballa, sí que quan surten de l'escola me les porten. I elles ja no marxarien, saps? Avui ens quedem, oi, a dormir a casa dels avis, perquè els avis també hi compten, Jo pel carrer moltes vegades a les 8 del matí veig molts avis esperant-se baix al portal que arribi l'autocar perquè ells ja tenen les criatures. O sigui que jo, per mi, faria un monument, no sé exactament a quin lloc, perquè hauria de ser un a cada poble, però faria un monument pels avis perquè jo crec, y me conto, que ens ho mereixem. Soy una yaya también primeriza, tengo una nieta de 1 año, y esta nieta pues ha sido muy conseguida, porque mi hija soltera quería ser madre y tenía que contar conmigo, claro. Yo trabajaba y ya dije, pues me jubilo. Y bueno, mientras que se quedó embarazada y tal, pues bueno, yo cogí muchas actividades, iba a informática, iba a sevillana, iba a gimnasia, hacía muchas cosas, pero este año lo dejé todo, pero estoy encantada. No necesito ni sevillana ni necesito nada. Cuidando a mi nieta, trae otro en camino, ha encontrado pareja, tiene pareja, ya no es madre soltera, ya todo fenomenal, y esto ha sido un regalo del cielo. Desde que vino al mundo mi pequeña Andrea, para mí ha sido un momento de motivación y de alegría. Y ahora que la estoy cuidando, más todavía. La cuido desde las 7 menos cuarto de la mañana hasta las 4 que viene mi hija de trabajar, porque según está la vida, pues la verdad, tienen que pagar las hipotecas y las cosas y hay que ayudarle. Para mí no es, digamos, un agobio, al contrario. He tenido que dejar algunas actividades, por ejemplo, mi voluntariado de los martes, que bueno, me ha costado un poquito, pero recompensa todo. No es ningún trabajo, al contrario, es una alegría. Y le digo a todas las abuelas que puedan, que cuiden de los nietos, porque para mí estoy en tratamiento porque tengo fibromialgia y me han bajado hasta la medicación. Jo provenc d'una experiència d'una generositat il·limitada. A mi em va cuidar la germana de la meva mare que es portava en 20 anys. I jo ara, fa poc temps, 3 anys, cuido de la meva neta. Realment he tornat a reviure tota l'experiència, perquè jo em vaig preparar molt quan van néixer els meus fills, vaig anar a tota classe de cursillos, vaig fer tota classe d'històries, sobretot en menjars, en tot, absolutament en tot, em vaig preparar força. I potser la meva filla se'n recorda de coses que jo amb ella li vaig fer i ha volgut que la seva filla també visqués totes aquestes experiències i tot això. La meva neta em diu padrina, jo soc de Ponent, de Lleida, i allí els padrins, els avis, són padrins, padrines. Per una tonteria, estem massa arrelats a la terra i encara pensem així. Ella em diu mama,
Quan la vaig a buscar al col·le em diu mama, mama, i s'adreça. I vol sempre que la porta jo al col·le, jo li dic que pel dematí que no la puc portar perquè fa molt mal la cama i tal, però per la tarda és inevitable anar-hi. En mi no hi ha problemes, ve a totes bandes, i és un goig. Per mi és reviure moltes coses de la meva filla i del meu fill, però aplicat en una altra mentalitat, sobretot en una altra manera de ser, una personalitat, i com és la nena, que ho engull tot, és una esponja, ho engull tot, es mira tot, té uns ulls magnífics, unos ventanals al món i s'ho mira tot. Yo, como mis compañeras, solo que yo tengo tres cosas que contar, tres experiencias muy guapas. A mi me criaron els avis del meu pare, els pares del meu pare. Va morir la meva mare i, bueno, va ser una experiència inolvidable. Després, jo he tingut també les meves netes, 3 soles. Jo vaig criar una fins als 2 anys i mitja. I venia la seva mare, venia a la tarda de treballar i «Vente con tu mami!» I la nena li mirava i volvia per mi i m'agafava al coll. La meva jove pobreta va agafar-se-los, I, bueno, molt. I l'última experiència és el meu bisnet. Això sí, com diu la meva companya, ni vitamines, ni pastilles per la circulació, ni res de res. Això és una vida, os lo puedo asegurar, que te acuestas con su cara y te levantas con la misma. Viva les àvies. Les besàvies, àvies i tot això. I una abraçada per totes elles que luchan i luchan per ajudar. Vivència d'uns avis. Som uns avis jubilats, amb bona economia i molta llibertat. Els fills s'han aparellat, ja arriba la mainada, quanta felicitat. Però la cosa es complica. Els fills han de treballar i els nadons s'han de cuidar. Els avis, amb molt d'orgull, diuen «Nosaltres els cuidarem i així us ajudarem». Tot funciona, tot va bé, però, de sobte, quin ensurt. La mà negra ha aparegut. Es queden sense treball. Quin disori, quin destrall. Ara, pla, com s'ho faran? Esperançats i encongits. A casa els pares tornen, una mica avergonyits. Però no és pas culpa seva que la crisi s'hagi endut les il·lusions de futur. La jubilació ara s'ha de compartir. I encara que més pobrets, som valents, decidits i alegrets. El mal tràgol passarem i a la crisi vencerem. Així, tots hi confiem. Un grup de dones del Masnou volem compartir a través d'aquest documental allò que cadascuna de nosaltres fa per sentir-se bé i que forma part del saber de l'experiència personal de cada dona. Som dones de diferents edats, professions, situacions, algunes arrelades al Masnou de tota la vida, d'altres nouvingudes que han trobat a la vila el lloc adient per viure-hi, d'altres que hi treballen. Entre totes, diferents estatus i representacions de la condició de dona, però en qualsevol cas totes ens hi trobem còmodes i integrades al nostre poble, participant i gaudint de tot el que ens ofereix, així com del seu entorn privilegiat. Som aquestes dones que volem expressar el que fem i ens ajuda a sentir-nos completes, el que ens fa créixer cada dia, el que ens omple i ens renova, el que ens calma i asserena en moments baixos i en moments de bonança ens reconforta i ens fa sentir vives. Les dones del Masnou volem expressar que el nostre saber és haver après a cuidar-nos, a estimar-nos, a mimar-nos cadascuna en el seu temps. Totes hem anat aprenent a dedicar-nos precisament a aquest temps que ens fa lliures interiorment, ens enforteix dia a dia el pensament, ens equilibra i ens ajuda a trobar-nos bé amb el nostre entorn més immediat. Amb un gran somriure volem compartir cadascuna de nosaltres una mica del nostre saber. Hola, em dic Helena i per sentir-me bé practico ioga i meditació. Vaig arribar al món del ioga fa molts anys i després aquest descobriment va fer un canvi a la meva vida. I ara doncs l'ensenyo i transmetent això que a mi em fa sentir bé, penso que faig una aportació per als altres.
Hola, em dic Laura i des del CIRC intento acompanyar les dones en els seus moments de canvi vital i això em fa sentir molt bé. Hola, em dic Noemi i treballar per fer polítiques d'igualtat em fa sentir que col·laboro en fer d'aquesta societat una més justa. Hola, em dic Esther i en el meu temps lliure busco activitats que em facin créixer com a persona. Estic convençuda que si jo canvio positivament, el món que m'envolta, les persones i en general, pot fer també un petit canvi positiu. Hola, em dic Celeste, vic al Masnou, en aquest entorn bucòlic, que m'acompanyen el dia a dia. I per sentir-me bé, faig moltes coses diferents que m'engrandeixen com a persona. Practico la meditació, faig xicun, contemplo el nostre mar meravellós, deixo anar els meus pensaments, m'ajunto amb dones com jo, comparteixo i tinc molt amor dels meus que ho necessito per viure. Estic convençuda que si jo em cuido i sóc feliç, el meu entorn més proper també ho serà. Hola, em dic Esther i el que faig per sentir-me bé és compartir els meus moments amb la gent que estimo. Per mi, l'arribada a Masnou va suposar un canvi fonamental i molt especial a la meva vida. Hola, soc la Miss Hinojosa. Què faig per sentir-me bé? Moltes coses. Què em fa més feliç? Compartir amb les companyes lectures i fer l'anàlisis, fer teatre, interrelacionar amb elles, passejar amb la meva neta i veure-la córrer per sota els arbres, saltant i brincant d'alegria, cantant-li cançons perquè no es passi, pintant, escoltant la meva ànima d'una manera seriosa, com diria Maria Zambrano, escoltant les meves entranyes per a veure què desitjo de debò i poder estar bé i aportar als altres també aquell bé. I això que no puc dir, que sabeu que a vegades és molt difícil, ho escric, mitjançant la poesia o l'assaig, quan me surt. Soc Maica. En aquests moments de la meva vida me n'adono que faig moltes activitats i moltes coses per sentir-me bé, però el que he descobert recentment que una de les coses que més m'interessa és sentir que pertanyo no a una, sinó a diverses xarxes. Xarxes de dones, xarxes d'amigues, xarxes. I això em fa sentir plena. Hola, soc Josepa. M'agrada molt participar en activitats aquí al municipi. El que em fa sentir bé és fer ioga i qigong i compartir amb la gent que conec i que estimo. Hola, soc la Carme. Per sentir-me bé, practico el qigong, va molt bé perquè fa estar relaxada i feliç. Assisteixo a 2 tertúlies literàries aquí al Masnou, perquè per mi els llibres i el cinema és una part importantíssima de la meva vida. Penso que els llibres i el cinema et multipliquen la vida. Soc de l'Associació de Dones per la Igualtat. Fem diferents activitats que ens fan estar molt bé i molt a prop. I també participo al Telèfon de l'Esperança. Fa més de 20 anys faig aquest voluntariat perquè no considero que per ser feliç i estar bé hem de ser altruistes. Llavors vull i treballo i em sento molt donada als altres i molt bé amb mi mateixa. Hola, soc Curra i fa 3 anys que estic jubilada i per tant disposo de molt de temps per mi i per a les altres. M'agrada molt escoltar el meu silenci per escoltar-me jo per dintre. I faig coses, m'agrada fer coses amb les mans. Faig ceràmica, cosir, cuinar i enquadernació. I també m'agrada moltíssim i m'enriqueix compartir amb altres persones, sobretot dones, perquè són les que comparteixen més. I participo en una lectura comentada de dones i col·laboro amb l'aula d'extensió universitària, que és una tasca que m'omple molt. I també intento fer tallers de creixement personal per arribar a conèixer-me jo i faig també qigong
que em relaxa i em fa sentir molt bé. Em dic Virgínia i el que més m'agrada és gaudir de la platja del Masnou. M'agrada seure a la sorra amb la meva llibreta i escriure. També m'encanta nedar. Les millors idees sempre se m'acudeixen quan nedo. Algo. Hola, mi nombre es Licia Cruz. Soy boliviana, tengo 32 años, soy madre de familia y tengo 2 niñas. Vivo aquí en España, 7 años, y un tema que he preparado es sobre la mujer educadora. Voy a leerles una cita que dice así: la actuación de la mujer es primordial para la tarea ardua de transformar y educar a la sociedad en los principios y valores de la integración de los géneros en el ideal de una persona. María Zambrano. Partiendo de este tema, quiero referirme a la mujer como educadora desde la base de la familia. Dado que la mujer es la persona que nos da la vida, a todos los seres humanos en general, es la primera que desde el vientre nos va educando, poco a poco, con cariño, con respeto, con protección. Para mí la mujer es muy importante como una educadora, desde la familia para la sociedad, porque cada persona que ha sido educada con su madre representa una persona que va a hacer lo mismo con su generación posterior. Para mí la mujer es fuerte, pero a su vez es sensible, porque sabe proteger, sabe llevar adelante a su familia, a su gente, y da estos valores de fortaleza y sensibilidad a su entorno. Para mí la mujer es frágil, pero también inquebrantable, porque pese a toda adversidad, lucha y sabe salir adelante. También es protectora y constructora no solamente de valores, sino de respeto, de ideas, de fortaleza, que día a día lleva adelante esta nuestra societat. Em dic Alissa, soc de Palamós, tinc 52 anys i jo volia ressaltar com a referents meves 3 dones que personalment considero que són molt importants a la societat d'avui dia. Doncs desempenyen un paper que poden ser tan o més importants en aquesta societat com molts d'homes. Una d'elles és l'Ada Colau, que és activista per la plataforma de les dacions hipotecàries, i aquesta dona inclús va arribar al Congrés dels Diputats manifestant-se i dient que sí que es pot, que sí que es poden modificar les lleis, i que tot és modificar les lleis per poder frenar els desaucis que estan fent els bancs a totes les persones. L'altra dona també és la Carme Forcadell, que és una dona que és presidenta de la Plataforma per la Independència de Catalunya, que està fent una tasca molt important i que a darrere seu porta molta gent, o sigui, ella és la principal activista. I l'altra dona és la Teresa Forcades, que juntament amb Arcadi Oliveres també porten el moviment de la Plataforma pels Indignats, que recull sobretot els drets humans i també tot el que són tots els àmbits que malauradament en aquesta societat corrupta dominen uns quants poderosos i que estan o que es creuen estar per sobre de tothom. I el que volen fer aquesta gent, si més no, veure que no, que tot pot canviar, que tot pot ser d'una altra manera. Mi nombre es Marta Lucía, tengo 49 años, soy de Colombia y les voy a hablar del papel de las mujeres en la actualidad. Las mujeres en la actualidad tenemos mayor protagonismo e integración en el terreno político, social y económico. ¿Por qué? Porque somos más emprendedoras, porque tenemos más libertad de expresión, porque tenemos seguridad y esto
nos hace ser más importantes en la actualidad. Actualmente hay más mujeres que hombres universitarios y esto hace de que empiecen a ocupar puestos de relevancia, o sea, nos hace personas más importantes, ¿no? Estos síntomas, ¿qué significan? De que la sociedad española está consiguiendo acabar con la discriminación de géneros y cada vez estamos avanzando más hacia posiciones más actuales en lo que se refiere a la igualdad de sexos. O sea que las mujeres hoy en día somos emprendedoras, no le tenemos miedo a la sociedad, nos movemos por todos los medios de comunicación, independientemente de la edad que tengamos. Mi nombre es Yulisa Yamilet Zamora, soy salvadoreña. El tema que les voy a hablar es sobre la mujer empresaria. Hoy en día en el mundo hay muchas mujeres que trabajan en empresas desarrollando lo que son trabajos importantes, igualando lo que es el salario a los hombres, también es en lo que es la formación, el desarrollo, que la mujer se ve cómo va avanzando en su desarrollo. En lo que como subtema pues tenemos lo que es emprendedora. Una mujer emprendedora se desarrolla en lo que aporta las ideas para lo que es mejorar su trabajo, las oportunidades que pueda tener. También tenemos lo que es seguridad a sí misma. Seguridad a sí misma es lo que ella siente, lo que es capaz de hacer, a dónde va a llegar y lo que ella desea hacer. Seguridad a sí mismo también es cuando nosotros creemos en nosotros, en lo que queremos, que podemos llegar. Tenemos también lo que es la visión. En lo que es la visión, pues tenemos visualizar a dónde queremos estar, en qué puesto, en qué lugar de trabajo. Nosotras somos unas mujeres inteligentes que con nuestro autoestima muy alto, que podemos llegar a hacer grandes cosas. Hoy en día la mujer es muy inteligente y llega muy lejos. Soy Milagros, tengo 49 años, soy de Burgos, vivo aquí en Palamós hace 30 años. Mi tema de hoy es la mujer actual, la mujer de hoy. La veo yo más valiente, más trabajadora, más inteligente, la veo más visible en los medios de comunicación, tanto en política como en educación. La veo más trabajadora, sabe lo que quiere i la veo més assequible. Em dic Àngels, tinc 47 anys i aleshores ens hem reunit aquí en un taller de Palamós per parlar sobre la dona avui. Aleshores hem parlat, cadascuna dona la seva opinió i jo he generalitzat, he posat 4 punts amb els que veig importants al món de la dona, amb el món actual. Podem accedir a qualsevol lloc de treball actualment, estem a casa, al treball, a la política, i això és un gran esforç, i hem aconseguit durant molts anys i molta lluita i esforç uns drets que aquí els tenim. Encara que ens quedin discriminacions religioses i culturals, encara queda molt per lluitar i per seguir endavant. En resum, el que jo veig o el que jo penso del tema aquest que hem estat fent amb les altres companyes sobre el taller és que és una feina aconseguida, una gran feina que hem fet i que hem lluitat totes i que aquí queda. Vull dir que ningú ens la podrà treure ni ningú ens la podrà debatir perquè és una feina que la tindrem per sempre i que hem estat aconseguint durant molts anys. I encara queda, però i és la gratificació interna que podem tenir les dones, que tot el aconseguit fins ara, aquí ho tenim.
Quan vareu començar a tenir inquietud per practicar esport? Yo llevo muchos años, desde que nací prácticamente ya siempre he estado con el deporte encima y siempre he estado practicando algo diferente. Y yo desde que era pequeña siempre me gustaba hacer deporte, entonces ya decidí hacer el vòlei. Jo vaig començar a jugar al pati de l'escola i vaig començar als 5 anys i em vaig apuntar a un equip de masculí fins a l'any passat que vaig venir aquí. Bueno, jo sempre he estat al col·le jugant a futbol i a bàsquet, així una miqueta al pati i tal, des de petita, i als 15 anys vaig provar el rugbi i fins ara. Jo vaig començar fa 7 anys, també, i d'extraescolars de l'escola em donaven a escollir entre futbol, handbol y básquet y empecé a cantar para mí. Yo cuando mi madre jugaba softball, entonces nací con el guante debajo de la cama. Què representa per a vosaltres l'esport? Alegría y diversión. Compañerismo y felicidad. Amistad y fuerza. És una manera de fer, una manera de sentir-te, o sigui, si tu fas esport et sents més alliberat, més viu, més sa, o sigui, no estàs cohibit i estàs parat. Bueno, és una manera d'evadir-te, no? Si estàs tot el dia o treballant o anar a l'escola o estudiant i arribes al teu esport, que estàs amb les teves amigues, les teves companyes i et desfogues. Esportivament parlant, com us imagineu d'aquí 5 anys? I d'aquí a 10 anys? Pues en una categoría mejor que la nuestra, en ligas españolas o no sé. ¿De aquí a 10? Pues entrenando a niñas pequeñas para que ayudarlas a que conozcan también el deporte que ha habido antes. Jo d'aquí 5 anys m'imagino o espero poder ser o entrenadora o espero poder continuar jugant. Jo em veig al mateix club jugant amb les mateixes jugadores. A mi m'encantaria poder seguir jugant a rugbi durant molts anys, però la veritat és que compatibilitzar feina, família i un esport en el que et pots lesionar i t'afecta la feina és molt difícil, o sigui que probablement l'any que ve em retiro. Sí. T'agradaria dedicar-t'hi professionalment? M'encantaria. Però en algun moment sí que ho penses que hagués estat bé, però era com impossible poder-te dedicar, o era molt complicat arribar. A nivell de subvencions, a nivell de... O sigui, realment una persona que es vulgui plantejar la seva vida, almenys en el món del rugbi, aquí, ja no només a Catalunya, sinó a la resta de l'Estat, és impossible que es dediquin només és que les jugadores d'èlit a Espanya no són professionals perquè tenen ajuts però no poden viure del rugbi. I jo crec que qualsevol esport femení no podria mai arribar a viure d'ell. A ver, para mí me gustaría mucho seguir, pero ahora están las cosas de que no es muy reconocible el softball, pero nosotras queremos seguir y aunque no podamos porque hay un límite de edad, bueno, pues lo intentaremos con todas nuestras fuerzas. Penses que seria diferent si fossis un noi? Sí. Bueno, probablement sí, perquè encara que el rugbi sigui un esport minoritari i no hi ha molts recursos, els nois tenen més oportunitats, la veritat és que sí. A veure, segons el nivell, si tu no ets molt bo jugant mai arribaràs, però si ets bo tens moltíssimes més possibilitats que si ets una dona. Jo crec que els homes estan molt més valorats que les dones i els donen moltes més oportunitats, moltes més avantatges i tot a l'hora de practicar esport. Com vas arribar a ser presidenta del club? Doncs la veritat és que va ser una mica sense voler, perquè jo com a mare, les meves filles practicaven el voleibol,
vaig voler participar com a mare a dintre de el que era la Junta. Va haver un moment, una situació organitzativa complicada i veies que hi havia els professionals de base, els entrenadors, que tenien molta empenta i que volien fer coses, però la veritat és que a nivell organitzatiu la cosa hi havia poc lideratge. Penses que has tingut alguna dificultat afegida pel fet de presidir un club esportiu i ser dona? A veure, la veritat és que ser dona, una presidenta dona d'un club esportiu és una cosa bastant poc corrent i quasi tothom és home, no? I te sents una mica sola, la veritat. I potser que de vegades les dones tenim una forma de veure les coses una mica diferent i això potser ha contribuït a que de vegades no m'hagi sentit del tot a gust, no? Com es podria aconseguir que més dones fessin el salt i ocupessin el càrrec de directores de clubs esportius? Jo crec que ens hem d'animar nosaltres mateixes, perquè moltes vegades estic convençuda que hi ha dones que estarien motivades per fer-ho, però com que no s'atreveixen, no? Així que el fet que, per exemple, jo pugui ser presidenta i que pugui sortir en els mitjans o es reconegui a nivell del mateix Sant Boi, pot ajudar que altres dones donin el salt i també ho puguin fer, no? Com penses que canviaria el món de l'esport si hi hagués més dones presidentes? A veure, jo crec que segurament hi hauria més col·laboració, jo penso, entre els diferents esports, perquè crec que la dona tenim tendència a fer més aliances, no? I malgrat l'esport és competència, és competitivitat, però de vegades sabem veure les coses des d'una amplitud més gran i a vegades l'abordatge dels problemes veiem que és molt més fàcil, és molt millor fer-ho de forma conjunta i en això jo crec que les dones tenim més facilitat, no tenim tant afany de ser els principals, de protagonisme i això jo crec que ajudaria a que els esports poguessin fer més pinya i poguessin aconseguir més coses tots junts. Creus que es potencia més l'esport masculí que el femení? Per què? Qui ho potencia? Sí, molts mitjans de comunicació es veu ràpidament que sí, es potencia molt més. Clarament, sí, un exemple a la final de la Copa de la Reina femení no hi havia cap càmera, no hi havia res, i com a molt el Barça TV i ja està. No teníem que pagar ni res per veure tampoc. Sí, muchísimo más. Mucho más. Ya se ve solo en la televisión, que es lo que más nos rodea, se destaca mucho más a un hombre deportista que a una mujer, para mí. ¿Quién potencia esto? Sociedad. Sí, toda la sociedad directamente. Le dan más importancia a los niños, por ejemplo, cuando quedan primeros se alegran más y todo porque son niños, pero a lo mejor cuando ganan las niñas, cuando quedan segundas, se alegran, pero no del todo como serían con los niños. Como que se sorprenden por haber ganado, porque este año hemos quedado subcampeonas y bueno, se han quedado como, no sabíamos ni que ibais a ganar el primer partido y nosotros pensábamos que íbamos a ganar, però sí, subcampeonas està a tope de bien. Sí, no només a un nivell diguem-ne, de l'administració, de favor que això sí que és a nivell igualitari i potser sí que fins i tot hi ha una certa discriminació positiva, però encara aquí el rol de la dona com a mare de família afecta moltíssim. Ho pots comparar amb tots els jugadors homes d'equips de rugbi, poden tenir fills, cap problema, els nens estan cuidats per les mares, però quan som les mares les que tenim que jugar, aquí és on hi ha totalment la baixada i no poden participar i han de penjar les botes. Té projecció pública l'esport que practiques? Premsa, televisió, internet, etc. Digamos que en nuestro entorno. A ver, poca. Bueno, hay alguna que otra cosa, televisión, alguna vez la prensa, pero no se suele ver nunca nuestro deporte. Molt poca. Aquí a Espanya molt poca. Inclús els partits de la selecció espanyola només es poden veure pràcticament per internet. Amb una càmera, una persona que va retransmitint, però ho pengen amb un link d'internet i mai surt per la tele. Sí, l'handbol es veu per la televisió i també per internet. Poquet, però m'agradaria veure-ho més. M'agradaria posar el teledeporte o la 1 o la 2, les típics canals d'esto i poder veure un partit, però no. Coses, dius,
Tenis, básquet. El béisbol se lleva mucho en los Estados Unidos, eso sí que es lo que más, el deporte que más se lleva, pero de softball en ningún lado, en ninguno. Què creieu que hauria de canviar perquè es tingués més en compte les dones als esports, especialment en els més masculinitzats? La mentalitat en primer lloc, perquè des de fa molts anys que no canvia i és molt lent. Si canvia alguna vegada, no sé si ho veurem. Si els mitjans de comunicació anessin posant, acostumar sempre el masculí al femení o el femení al masculí, i anar incorporant i acostumar-nos a veure-ho i veure que hi ha moltíssima gent que ho practica. El pensamiento de la gente y que se patrocine más, para que haya más inquietud para patrocinarlo. Fer un canvi una mica de mentalitat, sobretot en els pares, que són els que més transmeten aquests valors als nens, perquè, per exemple, el meu pare és de los chapados a l'antigua i jo quan li vaig comentar de jugar a futbol em va dir, hombre, no, que tú te vas a romper una pierna, ¿cómo vas a jugar a futbol? I al final vaig acabar jugant a rugby i la veritat és que gràcies a les noies que coneixia, però pels pares mai hagués pensat ni mai m'ho hagués plantejat. La forma de mirar-ho. No valora tant els homes, també mira... És que en principi és el mateix, però només és que mirem més que són homes i les altres són dones, però és igual. És la manera de veure... Nosaltres juguem contra dones i és el mateix que quan ells juguen homes i homes. És que és el mateix. Tanta desigualtat. Hay que apoyar más a las chicas porque aquí estamos como muy... Como, mira, hay chicas, bueno, ya se irán, pero nosotras queremos seguir y luchar por seguir a jugar a softball. Y a veces en el colegio pues hablamos a las niñas de nuestro deporte para que vengan a entrenar, para que haya más chicas y este deporte se vaya practicando y se vaya haciendo más grande y se conozca más. Bona tarda. Comença el nostre informatiu. Avui no parlarem ni de polítics, ni de banquers, ni de conflictes bèl·lics. Avui parlarem de notícies importants, les notícies que són les que en realitat mouen el món. Notícies que generen solidaritat, que estimulen l'economia, que salven vides. Notícies de les que ningú us en parlarà. Notícies de dones sobre dones. En el nostre primer reportatge d'avui, els nostres protagonistes són el Xavi i la Gemma, una parella que comparteixen molt més que l'espai en comú. Comparteixen somnis, il·lusions, lluites. Aquí el teniu. El sopar ja és a punt. Cari. Qué bon olor que fa la truita, Sí? T'agrada? Sí. Què tal van els deures? Bé, una miqueta complicat, però jo puc. Home, això sí que pots, però ja saps que fiques a infermeria. Cari, la plataforma? Bé, he estat parlant amb el Joan i vam quedar per reunir-nos totes les plataformes el dissabte. A veure què tal va tot i si es aconsegueix alguna cosa. Mira. Cari, que bé, què t'hi portes? Gràcies. Anem a sopar. Vale, d'acord. Carinyo, el pollastre ja està fet. Fa molta bon olor. Què portes l'examen? Sí, està molt bé. Ja quasi tinc el títol d'infermeria. Sembla mentida, Sí, i tu també. Sí, el de cuiner, sí. El de cuiner, clar. Sembla mentida. Abans no sabia fer un ou i ara, mira. Mira. Sí. I com va l'assemblea? Bé, hem parlat amb els polítics, hem parlat amb els banquers i no volem negociar, saps? I tirarem d'escratxe perquè em sentin tot el món i... Quan jo acabi tot això també m'apuntaré. Molt bé, molt bé. A menjar. A menjar. Cari, ja tinc el títol! Molt bé! Que guai. Sí, m'alegro molt. Sí, m'ha costat molt, però... Tinc una cosa per tu. Sí? Té, aquestes flors. Ai, que guai. Però aquestes flors també són per tu. Per mi? Per què?
perquè s'ha après a cuinar i ara jo tinc el títol d'infermeria. Un dia, que bé. Sí. Les coses compartides són més fàcils. En el segon reportatge d'avui parlaran la Jasmine i la Carme. Les dues són dones de generacions i cultures molt diferents, però tenen un punt en comú. Les dues han patit, per ser dones, la desigualtat. Uy, qué mal tiempo hace, fíjate cómo llueve. Sí, yo así. Ahora para marchar ahora... Mucho frío, sí. Yo he traído paraguas. Yo no. Me acuerdo cuando era pequeña que no pude ir a estudiar. Yo no pude ir al colegio porque me tenía que quedar en mi casa con mis hermanos mayores y trabajar allí. No pude ir. Yo sé que yo iba al colegio, pero a lo mejor yo iba al colegio, pero no era suficiente porque mi casa no había bastante disciplina, porque mi padre, yo creo que la verdad no le importaba si estudiaba o no. A mi madre sí, a mi madre sí. Pero a mi padre prefiere a los hombres que las mujeres, porque pensaba que era pérdida de tiempo, pérdida de dinero, que la mujer podía quedar embarazada, que no. A mi madre sí. Pero yo prefería acompañar a mi madre, a trabajar y a vender, el huerto y todo eso. Tampoco tenía cabeza metida para estudiar porque yo pensaba que era inútil. Que no te hacía falta. Que no me hacía falta. Bueno, mis hermanos fueron al colegio, porque en esa época y ahora en este país, no sé si es de más importancia a los hombres que estudien que a las mujeres. Parece que las mujeres nos infravaloran. Tendríamos que hacer por lo menos una huelga grande para que nos vieran y nos valoraran el trabajo que tenemos las mujeres. Yo estoy completamente de acuerdo, porque claro, hay que valorar tan como es la gente, la persona, las mujeres, los hombres, somos igual de derecho, ni más ni menos. Somos invisibles. Invisibles. No valoran lo que estamos haciendo, nada. Lo que queremos que se valora, que valora lo que hacemos, pues que valora nuestro esfuerzo, que valora todo lo que hacemos. Tendríamos que hacer algo. Eso es lo que queremos. Vale, es tarde, vamos que perdemos la clase. ¿Qué? Nos seguimos hablando, ¿no? Una cosa, dime. Acuérdate que tenemos una reunión sobre el 15M, ¿vale? Perfecto. Venga, hasta mañana. Tornem d'aquí uns moments, hem de donar pas a la publicitat. Si ets una dona emprenedora o tens una idea i necessites assessorament o suport per fer realitat la teva idea, posa't en contacte amb nosaltres i aprofita les oportunitats que t'ofereix la nostra empresa. A través de la nostra empresa podràs trobar les persones o els recursos que necessites per desenvolupar la teva idea. Contacta amb nosaltres al telèfon 93 683 43 33. O visita la pàgina web donesemprenedores.com. En aquest reportatge veurem com la solidaritat entre les dones és un factor que mou el món. Ens en parlen la Fàtima i la Clara. Endavant. Hola. ¿Qué pasa? ¿Está dormidita? No, está enferma. ¿Está enferma? Sí, tiene fiebre. ¿Tiene fiebre? Tienes clase, ¿no? Sí, pero me tengo que quedarme con ella. Pues mira, si quieres me la puedes dejar a mí, quedo yo, en mi casa. ¿Pero tienes clases? No te preocupes, tengo la segunda hora. ¿Estás segura? Segurísima. Mira, coges y me trae la medicina, vendrá mi hijo que viene y se quedará con ella un ratico, ¿sabes? Porque sabes tú que a los niños les gusta y usted me enseña que no te preocupes. Tienes clase, tienes un examen. ¿Pero cómo lo sabes? Así pues, tráeme los medicamentos para la niña y adiós, venga. Vale, muchas gracias. Hasta luego. I fins aquí el nostre informatiu.
Nosaltres tornarem la setmana que ve, amb més notícies de dones sobre dones. Las mujeres al frente de las iniciativas sociales. A la Escuela de Personas Adultas, donas de todas las edades es matriculan y participen en el consejo escolar, aprendan informàtica. A tots els espais de la ciutat on es desenvolupen xerrades de salut, actes polítics o debats. Al mercat municipal se troben les venedores i les compradores. Las mujeres de la ciudad participan en talleres que se proponen de danza o de escritura creativa. Al casal de joves, la majoria són noies. Las donas progresistas de San Juan de Espí llevan trabajando más de 20 años para las mujeres y con las mujeres. Les parelles lingüístiques del programa de voluntariat per la llengua estan formades majoritàriament per dones. En activitats solidàries, les dones són voluntàries. La Asociación Dama de San Juan de Espí corre cada año la cursa contra el cáncer de mama. Les dones de Salre, sempre tan animoses i divertides, s'atreveixen en qualsevol disfressa. A les mobilitzacions ciutadanes demanen els drets de sanitat o en educació en les dones i són presents. L'Associació Violeta reuneix cada 25 de novembre un munt d'homes i dones per rebutjar la violència que s'exerceix contra les dones. Consell de les dones. Espai de participació, d'implicació i de compromís amb perspectiva de gènere. A l'Escola d'Art són més dones a ceràmica, a pintura i a costura. Les festes que es fan a la ciutat compten amb les dones. La biblioteca és un espai on les dones s'hi troben a gust. Nenes, joves, adultes o dones grans, totes a Sant Joan d'Espí. Fan esport, ja sigui compartit per mantenir-se en forma o per passar l'estona. Las personas mayores de San Juan de Espí están dispuestas para todas las actividades que se hacen en el municipio, tanto en actividades como en caminadas. L'Associació de Dones de Montserrat Roig portem 20 anys en un espai per nosaltres, per a totes. La fibromiàlgia afecta sobretot a les dones, per això associades poden donar-se suport unes a les altres.
Als esplais, les monitores juguen amb els infants i col·laboren a la paradeta de Sant Jordi. Molts pares acompanyen les seves criatures a l'escola, tot i que encara són moltes més les mares i àvies que van i venen cada dia. Sopar de dones. A Sant Joan d'Espí, una tradició del 8 de març. Donar les gràcies a totes les dones que treballen per la ciutat, del Departament d'Acció Social i quan es posen de bon humor. Creieu que avui en dia s'educa en igualtat de gènere? Almenys el meu cas particular, és a dir, educació d'escola, institut i tot això, sí que tinc una sensació d'igualtat. I on trobes més desigualtats o on podria dir coses que he vist diferents és més segurament en coses que veus però que de moment no t'han afectat tant, vinculades amb àmbit laboral, potser, o altres qüestions que crec que és més que no s'han assolit segons quines igualtats. Jo tinc 2 germans i llavors jo crec que els meus pares sí que han intentat donar-nos les mateixes oportunitats als 3, però després a casa no era ben bé igual. Vull dir, la meva mare era la que feia les coses de casa i el meu pare no. Després en petites coses, com l'Helena tenia prioritat en el cotxe, no? Per què? Perquè no volien que agafés un taxi. Potser, jo sóc arquitecta, vull dir, jo crec que si la nostra educació a la família no hagués sigut d'igualtat, i el meu germà gran també ho és, vull dir que en aquest sentit crec que les oportunitats sí que han sigut realment les mateixes. Però després sí que en el terreny laboral, i més jo que estic ficada en un món majoritàriament d'homes, encara que a la universitat eren majoria dones, i jo soc del Pla 94, i a tothom que li diuen arquitecte s'imagina un home, ningú s'imagina una dona. Jo veig uns exemples a casa amb els pares que uns altres exemples a casa als avis. O sigui, és el que penso, i a casa també ho comentàvem, i quan era més petita encara més. Per què l'avi no fa el sopar? O per què l'avi mai para la taula? O per què és seu al cap de taula i no de l'àvia quan l'àvia ha fet el sopar, per exemple? Una de les preguntes que sempre ens han fet també és com és el lideratge en les institucions que treballeu al lleure? Com treballeu el lideratge? En el meu cas, el que guanya majoritàriament dins de l'esplai són les dones, perquè són un nombre bastant elevat. De fet, només som tres homes dins del grup de monitors. Per tant, de fet, el lideratge està molt repartit i és una mica ambigu, diguéssim. Doncs nosaltres, en el cas del CAU, per exemple, actualment som 18 caps, si no m'equivoco, i som meitat i meitat nois i meitat noies. I els caps d'agrupament, que seria com la figura de la persona que ens representa, que tampoc no és que sigui el líder, però bueno, que ens representa una mica, són 2 persones, són un noi i una noia. I sí que... Però jo crec que no és una paritat volguda i conscient, que sigui una cosa que sempre ens proposem, sinó que és com innata, ja no ens plantegem aquest tema damunt de la taula de anem a posar un home i una dona perquè, de fet també som tots molt joves, tenim entre 18 i 24 i crec que ja ho tenim tan integrat que ens surt natural. Si recordeu quan anàveu a l'escola, al pati, a l'hora del pati, qui ocupava el centre del pati? El partit de futbol. Clar, nosaltres teníem com la pista i la resta, i a la pista hi havia I les nenes anaven xerrant en els racons. Doncs això, en aquest moment, continua. Jo crec que depèn de les èpoques. Crec que sí que hi ha unes diferències amb algunes coses de nois i noies, vull dir, segurament, no sé quines són, però crec que hi ha coses, igual que en persones, vull dir que no és una cosa
Però vull dir, Som diferents. i en general, exacte, hi ha gent que li agrada més jugar a esports i gent que li agrada més xerrar durant 1.000 hores. I potser en algunes edats, per coses de creixement, no sé, hi ha més nenes que els hi ve més de gust parlar més des dels 12 anys o des dels 10, i en canvi els nens doncs, tenen més un altre tipus d'afició. No sé, clar, d'aquí es barreja doncs, què és el que és innat i què és el que és educacional, però... He fet de monitora de menjador i jo era la monitora dels nens de quart, d'un grup del Canigó, i hi havia una nena que jugava amb els nens. I en aquest cas sí que estava superintegrada amb els nens. Vull dir, sempre, vinga, anem a jugar, i comptaven amb ella per tot. I vaig pensar, ostres, que bé, però era una només. Això és veritat, i era d'això, quart. Quan jo anava a l'escola, doncs no, vull dir, les activitats extraescolars, doncs les nenes només podien fer bàsquet, o sigui, arribava un punt que separaven nens i nenes i jo volia fer futbol, no hi havia equip de futbol. Com creieu que es tracta la imatge de la dona en els mitjans d'informació? Em fascina, vaig als matins de TV3, que abans semblava que l'home fort era un home, era el Josep Cuní, i ara quan ha passat a l'Ariadna Oltra, que és una dona, de fet, no sé si us heu fixat, però el programa s'ha dividit com en dos espais. Abans era com un espai que el portava tot el Cuní i l'ajudava l'Helena Melero, i ara s'ha com dividit en dos i ho porten dues dones, però sembla que una dona no pugui portar un programa sense... Potser és una mica el lideratge que parlàvem abans, que l'home realment, vull dir, el Cuní volia estar allà i volia estar allà tot el programa i això, i portar-lo de cap a peus, era el seu programa, i ara quan fa el 8 al dia també és que és el seu programa. Ara són els matins. I en el món de l'opinió tampoc no es busquen dones expertes de temes. Vull dir, tenen molt clar un lideratge masculí de ben quina temàtica, no? Sé que buscaré tal arquitecte perquè té aquest renom, però no remenen a buscar dones que tenen tota una formació al darrere, tan important o més que qualsevol altre home, però no busquen aquest criteri femení a l'hora de buscar una opinió d'un tema. I això s'ha vist en qualsevol reportatge de qualsevol televisió, de dir, a veure, m'esperaré a veure si en algun moment l'expert de tal i sempre surt l'home allà, no... Bueno, ja ho he dit en l'arquitectura, però en altres carreres el paper de la dona, i hem tingut professores, la primera arquitecta espanyola, no sé què, va ser professora meva i quedava com molt en segon pla, no? I tots els altres allà, ostres, no... I el mateix que deies tu, a la carrera de periodisme, la majoria eren dones, però si busques firmes o plumes importants de diaris, el lideratge és totalment masculí. No sabràs dir opinadores en premsa escrita que siguin femenines. Són comptades ocasions. La part publicitària, com se'ns utilitza? Aquesta cosa ens preocupa molt. No sé, com ho veieu? Jo crec que... Bueno, jo he vist casos com de reclam. O sigui, anuncis de sabates i darrere una dona despullada. Vull dir, estàs anunciant unes sabates, tampoc... Què pinta aquí? Sí, és com un reclam. I totes les coses de neteja, això, que gairebé tots són dones, o el cas estrany de que és un home que ha de netejar, no? És com... Ja ho remarquen com que tu també pots, no? Quasi estranyíssim, no? Pot ser molt moderna, però també has de seguir netejant, Vull dir, pots estar treballant i no et dona temps, però tu tranquil·la, que poses això en un moment i et continua quedant net a tu. Tu t'hi has posat a que estigui net. Què creieu que us han aportat les mares, les àvies, les tietes, com a dones? Què és el que penseu que, no sé, la imatge femenina que tenim més propera a nivell de família us ha portat com a dones que sou? Jo vull fer un esment a la meva àvia, que la meva àvia era d'un poble petit de Cuenca, que va pujar els seus fills, bueno, el meu avi va morir quan el meu pare tenia 20 anys o així, i que va fer que els seus 3 fills, que eren 2 nois i una noia, estudiessin magisteri, i crec que és el meu primer exemple d'intentar que tothom, que tant homes com dones, tiressin endavant i tinguessin les mateixes oportunitats. Jo també aniria, per exemple, a la meva àvia, perquè el meu avi, que era sastre, li posa la botigueta perquè s'entretingui, no? I ella li demostra que pot estar 50 anys portant aquella botiga, la meva mare l'ha heredada, la continua portant, la meva tita també, és a dir, amb l'excusa d'un home que va decidir que, mira, perquè la meva dona s'entretingui, tingui aquí un espai de parlar amb les veïnes i vendre coses i tal, doncs va generar una generació de dones que han liderat un comerç i que a dia d'avui aquell comerç continua viu, tot per un home que no hi creia. Jo crec que sobretot el que
hereto de la meva àvia és molt la consciència de la llibertat que tinc i de donar-me que no depenc... Bueno, és que clar, comparant la seva vida amb la meva, jo no he de demanar permís a ningú ni per agafar el cotxe, ni per estudiar, ni per decidir amb qui surto, ni amb qui deixo de sortir, ni amb qui estic, ni amb qui deixo d'estar. Sobretot jo, això és el que més em marca, jo crec que de l'experiència de la meva àvia a la meva. Doncs ha sigut molt agradable sentir les vostres opinions i fins una altra. I moltes gràcies. Gràcies. Por los años 60-70 en Santa Coloma existían varias empresas de confección, mayoritariamente, como el tema lo dice, de donas, de mujeres. Casa de Sport era la más grande de las que existían, con 320 trabajadores. Había una sección de hombres que la componían 90. La lucha fue muy importante, de las más importantes que tuvo esta ciudad después de la Guerra Civil. Teníamos convenio particular de empresa, no asistíamos al convenio interprovincial. La lucha era mayoritariamente llevada por mujeres. Hasta la segunda lucha fuerte no se sumaron los hombres. Al ver que conseguíamos reivindicaciones y mejoras para todos, les animamos. Eso era debido a que en los años 68 participar en política en este país las mujeres estaba hasta mal visto. Por eso los hombres nunca se sumaban a las reivindicaciones de empresa, pero ponían la mano a la hora de recibir. Hasta que llegó el momento que se dieron cuenta que las mujeres éramos capaces de mover a la dirección, a los socios y a la policía también, para que corriera tras nosotros cuando teníamos que hacer una reivindicación importante y salíamos a la calle. Fue muy importante la lucha de la empresa porque fuimos capaces de conseguir en aquella época la segunda empresa a nivel de todo el Estado español, la jornada de 40 horas, el 100% en caso de jubilación, enfermedad o accidente, que se nos pusiera la prima que se cobraba en la hoja de salario, 25 días de vacaciones cuando el convenio provincial de confección solo daba 18 y 5 cuando la empresa quería, 25 días juntos. Fue una lucha que duró la última, la cual fue un despido masivo en solidaridad con una sola persona, que además era hombre, y duró 40 días en la ciudad, marcando indudablemente el carácter en todo lo que fue la población, puesto que los trabajadores que en ella estábamos éramos de Santa Coloma y participaban en las corridas delante de la policía no solamente los trabajadores de la empresa, sino en algún momento hicimos asambleas de 800 personas con otras empresas como Eurosteel y Nesplar, que se sumaban a la lucha en solidaridad con nosotros. Marcó mucho la vida de la gente en aquella época, pero también aprendimos mucho los trabajadores que estábamos dentro. En la actualidad esa empresa, lo que primero fue escuela de trabajadores de lucha y de reivindicación, hoy es colegio público. Yo os presento esta foto que fue hecha en el Paseo de Gracia en el año 77. Es una manifestación feminista en donde había muchos grupos, muchos diferentes grupos de donas. Había mujeres intelectuales de Barcelona, había grupos feministas y grupos de barrios. Entre ellos había el grupo de Santa Coloma. El grupo que íbamos de Santa Coloma en aquel entonces éramos mujeres que simpatizábamos o militábamos en partidos de izquierda. Y fue el momento, creo yo, que realmente hemos descubierto las raíces de la desigualdad entre hombres y mujeres y después el feminismo. En aquella época nos reuníamos las mujeres de diferentes partidos para estudiar y discutir sobre este tema y para aclararnos.
estudiábamos y era interesante porque no queríamos que los hombres de los partidos estuvieran con nosotros cuando hacíamos esto, para que no interfirieran en nuestro conocimiento y nuestro descubrimiento. Vivimos en un barrio perdido, Can Franquesa, que cuando nos fuimos a vivir allá no teníamos ningún medio de transporte, no teníamos escuela y gracias a la lucha de las mujeres pues lo hemos conseguido. Bueno, igual que hemos luchado por muchísimas más cosas, pero sobre todo lo más fuerte fue el transporte. Santa Coloma es una ciudad donde en unos 10 años se multiplicó por 15, no tenía nada y entre no tener nada tampoco tenía escuelas y se tuvo que luchar por ellas. Entre las personas que lucharon fueron mayoritariamente mujeres. Los barrios que menos escuelas había pues era en el fondo y donde más población había. Entonces se luchó por edificios, se luchó por autocares para llevar a los niños a los colegios de montaña, se luchó por comedores escolares y luego por un sistema pedagógico mejor. Vinieron muchas maestras muy jóvenes, se renovó los maestros de Santa Coloma, como no había transporte, todo el que venía era joven y mayoritariamente mujeres. Entonces hubo una gran lucha, pero también fue muy gratificante en aquellos entonces. Avui dia continua la lluita per l'educació pública a Santa Coloma, com a tot arreu. En aquests moments lluitem potser més per una part més educativa, per una llei que no volem que estigui imposada, que perjudicarà els nostres fills i filles. Hem de respectar molt la lluita que van començar moltes generacions anteriors de dones aquí a Santa Coloma i que no podem perdre tot el que elles van guanyar, el que van lluitar, i per respecte i homenatge a elles i per tot el que respecta a l'educació hem de continuar endavant. A Santa Coloma hi havia associacions de dones, vocalies de dones a les associacions de veïns, però després de les primeres jornades catalanes de la dona es van constituir 3 grups con clarament un caràcter feminista. L'Associació Catalana de la Dona, el Casal de la Dona Mariana Pineda, de la qual jo formo part, i l'antiga Associació d'Ames de Casa de Singuerlín, que es van canviar el nom i es van dir Associació de Mujeres de Singuerlín. Van treballar molt conjuntament els 3 grups i una de les primeres reivindicacions que van tenir clares era aconseguir un centre de planificació a Santa Coloma. I després del centre de Maragall, del centre de Barcelona, el segon centre de planning de Catalunya va ser el nostre. Nosaltres, com a dones de l'associació d'Artemis, estem molt compromeses amb el medi ambient i per això estem en contra de la MAT, la molt alta tensió a Santa Coloma de Gramenet. Entre altres coses perilloses estan les torres que estan ficades molt a prop de les vivendes, amb la conseqüència i el perill per a les persones. Què proposem nosaltres? Proposem unes altres energies més ecològiques, una altra producció i distribució.
Yo pertenezco al grupo de voluntariado. En Santa Coloma somos muchos voluntarios. Yo participo en el Centro Riallas. Es un centro que acoge a niños de familias con problemas. Mi labor en él es ir un día a la semana, colaboro unas 4 horas y hacemos la cena para que estos niños puedan cenar bien. Somos muchas compañeras, cada día de la semana hay un grupo, nosotros somos 4 y hacemos la cena, preparamos todas las cosas que ellos necesitan. A las 7 ellos bajan a cenar, a las 7, de 7 a 8, el primer grupo, luego baja el segundo y a las 8 ya los niños se van para su casa. Nosotros acabamos con todas las tareas de allí del centro y ya tenemos hecho la tarde. Los niños los acogen, los van trayendo cuando acaban de los colegios, vienen al centro, allí les ayudan a hacer deberes, juegan con ellos y cuando ya han terminado de cenar, pues los pequeñitos los llevan en un autocar a las casas, los mayores ya van por sí solos, ya se van cada uno para su casa y eso es lo que yo hago. Somos muchos en el grupo porque no solo somos las cocineras, vienen otros a limpiar los despachos, a jugar con los niños, a ayudarles en los deberes. Hay mucha clase, otros vienen a ayudar, les enseñan ordenadores, enseñan también música. Hay mucha gente que colabora con el centro. Es un centro muy grande y está abierto a todo el que quiera participar, vaya. Molt bé, ens podem situar als anys 60-70, que a Santa Coloma, com a moltes ciutats, ser dona empresària o emprenedora no era lo normal en aquella època. Està clar que havíem de fer una demostració que érem potentes, entre cometes, que hi havia una potència, però amb l'esforç i unes ganes tremendes i molta il·lusió vam aconseguir muntar negocis i també una mica pensant en el mirall de les nostres àvies, que ja havien sigut unes grans emprenedores i que això ens donava la força necessària per poder tirar endavant. Després els temps han anat canviant, hi ha moltes dones, actualment es calcula que un 50% de les dones, els negocis, els lideren elles, no obstant, encara no estem en la primera línia de foc perquè sempre havíem estat en segon terme. No obstant, com he dit, ara estem fent un treball molt gran d'empoderament, de treball en grup, de participar, de fer unes jornades i que les dones ja d'una vegada i per totes puguem estar, jo crec, en el lloc que ens toca. En definitiva, és el que ara estem lluitant. Volem també estar en els llocs de decisió, les dones també tenim molt per dir, i aquí estem, intentant, entre totes juntes, fer un col·lectiu que pesi i que pugui dir el que s'hagi de dir i convingui. Per això les dones de Santa Coloma continuem formant-nos i donant formació perquè tinguem aquest paper a la societat d'una manera d'igualtat i poder estar en llocs de poder o de decisió que està més present l'home que no pas la dona i seguint aquest camí per trobar el nostre lloc i demostrar tot el que la dona ja està donant i continuarà donant. La presència de la dona al món casteller no sempre queda reflectida ni als mitjans de comunicació ni a la societat.
El gran públic no coneix com el fet que la dona hagi entrat al món casteller ha transformat de manera irreversible i de forma molt enriquidora aquesta tradició que ha agafat una dimensió importantíssima els últims anys a Catalunya. Avui en dia, si imaginem una foto en color de castells, ens és impensable imaginar que una dona no hi surti. Si tirem al blanc i negre, això ja és més difícil. Els homes dominaven anys enrere el món casteller i actualment la presència de les dones i més en els pisos superiors és inevitable. Aquí a Vilafranca, al Penedès, tant els castellers de Vilafranca com els xicots nosaltres, a poc hem anat fent petites passes en el que és la incorporació de la dona, fins a arribar al punt que ara mateix tenim una dona que és la cap de colla. Sí que és cert que aquesta incorporació ha sigut relativament lenta per a alguns i que hi ha poblacions que ens han tret cert avantatge, però nosaltres sempre hem defensat que la dona té un paper vital en tot això. Les nenes, per exemple, són molt més dòcils i tenen molta més coordinació que els nens, amb la qual cosa pels pisos superiors i la memorització de les passes ens funciona molt bé. Tenen aquell punt d'adolescència que els nens es descoordinen i llavors els hi costa molt, les nenes aquest punt no el tenen tant, tenen aquell caràcter que ajuda molt a que siguin escoltin millor totes les explicacions, tot això ens funciona molt bé. Ara bé, tant els nens com les nenes són molt útils. Quan ja tirem avall, anem en pisos ja de més responsabilitat, en posicions més de pinya, la cosa varia. Encara tenim gran part del públic masculí, però sobretot on encara estem una mica endarrerits és en la direcció de tot això. Actualment sí que tenim una dona i n'hi ha hagut, no moltes, però algunes ja que han agafat la direcció d'algunes colles i jo crec que s'han notat petites coses que la dona porta en tot això. Per un costat, jo crec que les dones tenim una mica més de paciència que els homes i en situacions d'estrès com són els castells a vegades és necessari aquest temple de dir calma, parem aquí un moment i d'això. I llavors el fet de la novetat jo crec que ha imposat cert respecte. A vegades, com que ells estaven tan acostumats a que sempre els dirigís un home, el fet que hi hagi una dona jo crec que ha posat aquell punt de dir frenem un moment, escoltem a veure què diu perquè això és una altra manera de treballar. La dona té una sèrie d'avantatges o una sèrie de característiques que nosaltres mateixes hem de potenciar i a vegades no es veuen reflectides. Sí que crec que a poc, totes aquestes coses, aquestes direccions, sabrem veure-les. Ja no nosaltres, jo crec que l'important és que tothom se n'adoni compte de la capacitat de sumar que tenim les dones. Jo crec que ha sigut molt i molt positiu que per fi es normalitzés el fet que les dones fossin dins l'àmbit casteller, vull dir, no s'entenia el fet casteller sense la dona. Els castells són un reflex de la societat i les dones en formen part i porten un equilibri a la societat, evidentment. No s'entendria una família sense dones. Llavors diríem que el fet que la dona s'hagi incorporat al fet casteller ha ajudat i molt a que es fessin castells més grans, a que les colles diríem, fossin més estables de personal, que això ajuda, i sempre hi ha el cas del jovent que va a buscar la nòvia als castells, per exemple, o sempre parlo que, a part dels pisos superiors, que n'ha parlat una mica abans l'Aina, que les nenes són molt més dúctils a l'hora de l'aprenentatge dels passos, són més fredes, poden arribar a assimilar molt millor totes aquestes posicions delicades de dalt. Sempre he parlat que la dona ha ajudat molt també en els pisos inferiors, en posicions de foscor, en posicions
condicions de manca de respiració. Sempre parlo que en els terratrèmols, quan passen 24 hores només troben dones, perquè el caràcter femení és molt més fort, no abandona tant, en posicions adverses, no precisament de força, sinó d'ofec o d'angoixa, doncs les dones han aportat coses molt importants també. Jo recordo quan era petit, vaig començar a fer castells per allà als anys 80 o així, hi havia molt poques nenes als castells. Es parla que la meva colla, que ja té pels volts de 65 anys, la primera nena té la meva edat, no? I jo la recordo que quan va venir el primer dia i sí, era com una cosa anecdòtica. I actualment de nenes n'hi ha moltíssimes i sort en tenim d'això. Però és un reflex de la societat. Sempre dic que una colla és una família gran, i no entendríem els castells sense les dones. És el que havia de passar. I és el que ha donat els èxits que ha donat el món casteller. L'equilibri aquest ha generat que els castells tirin endavant i que tothom ens els sentim nostres i és un reflex de la nostra vida i de la nostra societat. Ara que estem parlant de la introducció de la dona en el món casteller, em sembla molt curiós d'explicar la història de la primera pubilla que va entrar en els falcons. I és arrel d'una pel·lícula que es va gravar aquí al Penedès pels volts dels anys 80, on els falconers, amb les seves figures, salvaven a una princesa. Llavors, per fer-ho més pràctica, aquesta princesa, la productora va creure convenient que fos algun familiar d'algun falconer. I aquesta noia li va agradar tant que va decidir que es volia quedar als falcons. I llavors, a partir d'aquí, ja van començar a entrar més noies. Em va semblar molt interessant i original, està bé. Sí, molt curiosa. Sí. Jo recordo quan vaig parlar amb l'Olga, arrel de que li vaig explicar una mica la idea d'aquestes converses que estàvem tenint. A mi em va cridar molt l'atenció una anècdota que ella em va explicar, que en el moment en què les dones van començar a incorporar-se a la part més baixa del castell, fent de crosses i això, es va notar un canvi en els homes, intentaven anar més polits, dutxats, perquè clar, tenint en compte que el tema dels castells és una que surt ho feien els homes del camp i treballadors i s'anava a fer castells tal qual s'anava, però sí que en el moment que van començar a posar-se dones sota i fer de crosses, els homes, per deferència, van començar a anar més curiosos, més nets, i inclús em comentava que estaven com a molt contents de tenir crosses, perquè clar, justament feien de crosses, també trobo que és significatiu la feina, i que cada un fins i tot tenia, jo vull que ella sigui la meva cosa, perquè suposo per adaptació de cos o per entesa, doncs hi havia una mica aquesta cosa. I també són coses que a vegades millor no hi caus, que és la incorporació, millor pots pensar, ostres, potser va ser un xoc, però com deia el David, suma, ha sumat, i és una mostra més de la suma. Doncs imagina't que jo recordo una anècdota dels anys 80 o així, més o menys, que vam fer el curs casteller a Tarragona i les dones vam decidir que també aniríem amb ells i tal. I van dir que no, que nosaltres, si volíem, ens agaféssim el tren o qualsevol altre mèdic, perquè nosaltres allà, inclús vam dir, fem una reunió i ampliem els autocars, així tots hi cabrem i tots... Que va. O sigui, era impensable que les dones poguessin anar amb ells perquè era ells... Nosaltres som els castellers, que també penso que és molt important, el pas que s'ha donat i tot el que s'ha fet. Sinó com d'un món molt tancat, clar, de dir no us volem, ni fins i tot, encara que fem un autocar a part i tot, vosaltres busqueu a la vida i totes amb tren cap allà, anem a veure els castells, però dius, doncs penso que també és molt important que ara la dona s'ha introduït i tot, ens deixaven una mica de banda, era com, què feu? Anava a dir que parles dels anys 80, o sigui que han passat 30 anys escassos, i passaven de ser acompanyants no volgudes, per dir-ho, o veniu per un segon pla, i ara les coses que hem gravat han dit el paper tan important que tenen les dones de suma i que això ha fet millorar els castells, no? Sí, és el que dèiem, que
fa 30 anys enrere anècdotes com aquestes eren el dia a dia i actualment ens posem en que no se li dona el punt d'importància que pot tenir que una dona estigui al càrrec d'una colla castellera. Vull dir que ara ja som capaços de fixar-nos amb altres coses, de no donar-li la suficient importància d'aquest fet, no? Que abans era impensable, que gairebé ni nosaltres mateixes com a dones ens reivindicàvem i ara hem de manifestar el que estem aconseguint perquè no és suficientment visible, no? Tot el que en 30 anys hem aconseguit. Ara, pobra de que no deixin anar les dones amb autocar al concurs de castells. Exacte, sí. També recordo de l'Olga una cosa com a significativa, que era el poder portar la camisa verda, perquè ella em deia que, clar, amb ella li va ser d'alguna manera fàcil, relativament fàcil entrar, perquè va entrar, com que sent dona però tenia un cos de nena, doncs podia pujar a llocs més de nena i que, clar, com que pujava portava camisa verda, però esclar, les dones, quan van veure que hi havia una dona que portava camisa verda, llavors va haver fins i tot una reunió i van dir que no, que si la Olga portava camisa verda, elles també volien portar camisa verda, perquè era també, suposo com un galó, portar-la o no, clar, estàs dins o no. I a vegades falta algú que faci aquest punt d'inflexió per veure que allò és possible, no? Jo m'ha passat diverses vegades que jo normalment estic en un pis d'homes, amb la qual alguns cops he sigut la primera dona que ho ha fet en un pis d'homes, llavors clar, fins al moment no se sabia ni si ho podia fer una dona fins que no es fa el pas i es demostra que té la mateixa capacitat que pot tenir un home, queda una mica tabú, no? Llavors jo crec que l'Olga va ser una pionera en el seu moment i que a poc anem destapant coses que evidentment també podem fer. I que no és tan traumàtic, que a vegades sembla que dius, mare meva, que passarà, que s'engegarà com... I no, i ens adonem finalment que hi ha bona rebuda, que hi ha bona incorporació, costi més o costi menys, i que a més finalment suma. Sí.